Benvinguts i benvingudes a un nou episodi del nostre podcast educatiu. Avui viatgem al principi del segle XX per descobrir la vida d'un home que va sacsejar l'escola, la societat i fins i tot el sistema educatiu, Francesc Ferrer i Guàrdia. Prepareu-vos perquè parlarem d'un pedagog revolucionari que encara avui és un referent. Francesc Ferrer i Guàrdia va ser un pedagog, lliurepensador i activista anarquista. La seva vida i la seva mort el van convertir en un símbol internacional de la lluita per una educació laica i racionalista. Va néixer a Catalunya en 1859 i des de molt jove va desafiar l'statu quo de la restauració borbònica. Estava convençut que la reforma social era impossible sense una reforma educativa radical i per això va combatre l'adoctrinament religiós i l'autoritat imposada. Ferrer va néixer a finals del segle XIX, en un moment marcat per la inestabilitat política i crisi colonial. Va viure l'auge del moviment obrer i l'anarquisme, especialment a Catalunya. L'any 1901 va fundar a Barcelona l'Escola Moderna, un projecte educatiu llibertari i antiautoritari. Això el va situar en el punt de mira de les autoritats i l'Església, que veien les seues idees com una amenaça. La seva vida va acabar tràgicament el 1909, quan va ser acusat i executat pels fets de la Setmana Tràgica. Una mort injusta que va provocar indignació internacional. Al final del segle XIX i inicis del XX, la literatura va experimentar una etapa de renovació. El realisme i el naturalisme van continuar tenint presència amb una literatura que descrivia la realitat de manera objectiva i crítica, mostrant les desigualtats socials i les dures condicions de vida. El modernisme buscava la renovació estètica i la llibertat creativa. I la generació de 98 reflexionava sobre la decadència del país i la necessitat de regeneració. Aquesta etapa va suposar una literatura compromesa amb la realitat i amb el desig de transformar la societat. Ferrer i Guàrdia no era escriptor en el sentit literari. Era pedagog, pensador i activista, i els seus escrits eren eines per a transformar la societat. Els seus textos són clars, directes i didàctics. No buscava fer art, sinó educar i despertar consciències. El seu estil és senzill, racional i crític. Ell prioritza la claredat i la funció educadora. Utilitza repeticions, preguntes retòriques i un to reivindicatiu. I evita recursos poètics, ja que l'important és el missatge. Va defensar una educació científica, laica i mixta, molt avançada per al seu temps. Proposava una escola sense càstigs ni dogmes, basada en el pensament crític. I va utilitzar l'escriptura com a instrument de transformació social. Ell va revolucionar la pedagogia del seu temps. Utilitzava un lèxic clar i racional, amb vocabulari de ciència, educació i llibertat. Frases enunciatives i argumentatives per defensar idees, repeticions per reforçar conceptes clau com llibertat i justícia. Preguntes retòriques per provocar reflexió, tots crítics i reivindicatius. I no utilitzava elements poètics perquè el missatge era prioritari. La seva obra pedagògica va influir en autors que escrivien sobre educació i transformació social. Va contribuir també a generar un ambient intel·lectual obert al debat i les noves idees. Avui en dia, Ferrer és referent de l'educació moderna i del pensament crític. Els seus principis continuen inspirant moviments educatius. També és símbol de llibertat d'expressió i lluita contra la repressió. I la seva vida s'estudia per comprendre l'evolució dels moviments progressistes. Les característiques principals de la seva obra són la pedagogia racionalista basada en la ciència i l'evidència, Laïcisme radical que rebutjava l'ensenyament religiós, educació igualitària per a xiquets, xiquetes i adults, antiautoritarisme sense càstigs ni exàmens formals, formació integral, intel·lectual, física i ètica, mètode actiu, basat en experiència directa i observació, aprenentatge situat amb excursions i activitats i una ètica social orientada a formar individus crítics i solidaris. Ferrer i Guàrdia va destacar en la seva època com una figura que combinava educació, pensament crític i compromís social. Va impulsar debats sobre drets, igualtat i participació ciutadana. Va influir moviments obrers i associacions de mestres. I demostrar que l'educació podia transformar la societat. En conclusió, Francesc Ferrer i Guàrdia va ser un reformador educatiu i un referent del pensament crític que va qüestionar l'educació tradicional i les jerarquies socials de la seva època. Les seues apostes per l'educació i la llibertat van tindre
un impacte profund en mestres, alumnes i moviments socials. Tot i que la seva vida va acabar de manera tràgica, el seu llegat continua sent una referència per entendre la importància de l'educació com a eina de transformació i de progrés social, demostrant que les idees poden superar la repressió i influir en generacions futures. Vos esperem a tots en el pròxim capítol, esperem que vos hagi agradat tant com a nosaltres.